detallar en el que encara molts consideren superflu la publicitat, però atenció perquè és una errada. Sí, Maribel, perquè segons els avis del màrqueting, que és quan les coses van pitjor, que la creativitat i també la imaginació són més importants. Si d'això en saben bona cosa els publicistes valencians. Amb el pas del temps, la publicitat es fa indispensable. Avui el president s'ha reunit amb l'ambaixador especial designat pel govern central per a aquesta celebració. L'objectiu, organitzar este any on la comunitat valenciana estarà molt present. De fet, ja està en marxa una exposició de l'IBAM a Rússia sobre la fotografia espanyola del segle XX. ¿Qué significa esto? Vender nuestra imagen, vender nuestros productos para introducirnos en el mercado ruso desde cualquier sector productivo, desde el agroalimentario hasta el turístico, pasando por el sector servicios, industriales, en definitiva, tiene que ser para nosotros una gran oportunidad de la apertura de uno de los mercados emergentes más potentes de todo el mundo. Se preguntarán qué estamos haciendo en este enorme centro comercial. Tenemos que hacer un par de anuncios importantes. Les missions comercials del president Camps es transformen en realitats concretes, és el cas d'esta de Rússia. Asombroso. I d'altres també recents, com ara el viatge a Holanda, on va néixer un projecte que obria les portes de la carrera espacial per a la comunitat valenciana. Turistes i veïns ja calfen motors. Quan la necessitat de vendre's encara més urgent, la publicitat quasi cinematogràfica pot ser una solució. L'Agència Espacial Europea triava la Universitat Politècnica per a instal·lar un laboratori de radiofreqüència que el president va inaugurar el passat 28 de juny. És increïble, nunca había visto nada parecido. Pero eso no es todo. Un altre exemple és el de Brasil. El març passat el president viatjava a este país per a presentar totes les nostres innovacions tecnològiques en uns sectors tan estratègics com ara les comunicacions i la construcció. Nada se le resiste a PaintZoom. Les sensacions van ser tan bones que 4 mesos després una delegació de São Paulo visitava la nostra comunitat per a buscar les millors empreses per a convertir-les en proveïdores. És molt reconfortant oir com molts amics han canviat radicalment su vida gràcies a WalkFit. Són alguns dels resultats més evidents dels viatges i les missions comercials de la comunitat valenciana arreu del món. Esto sí que es increíble. En nuestra Spider-Pan todo sale bien, eso quiere decir que nada se pega. Nunca se había diseñado hasta hoy un cebo que pudiera ser controlado totalmente por las manos del pescador. Pero eso no es todo. Esto es una ocasión única para celebrar y mejorar nuestras relaciones entre Rusia y España. 20 años no he visto un trabajo más burdo, más sucio y más grosero. Amb el pas del temps, la publicitat es fa indispensable. Indispensable. Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que una fera feroge del parc s'escaparà. Es prega les senyores, compren forts aliments i no surten de casa fins que torni el bon temps. Tot el que tinga cotxe que fot al camp corrents.